Un incendi ha cremat un apartament a un edifici de 15 plantes de Palma. Avui, de les 5 de la matinada, hi ha hagut una petita explosió i immediatament les flames s'han escampat per l'immoble. Els bombers han hagut de desallotjar els veïns i actuar durant prop de 2 hores per evitar que el foc s'estengués per tota la finca. Finalment han aconseguit extingir-lo. Durant el matí, els veïns han hagut de treure l'aigua acumulada i orejar les cases. Per sort, no hi ha hagut ferits. Només el propietari de l'apartament, un home d'edat, ha hagut de ser traslladat a un centre mèdic. Mira, nosotros escuchamos una pequeña explosión allá, en el otro sector. Y miramos por la ventana y vimos las llamas. Imagínate, hay bombonas de butano, no se sabe en qué momento puede haber una explosión, entonces tuvimos que desalojar la planta entera.